El govern ha demanat al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya allargar les restriccions que s'acaben aquest divendres. Per tant, es vol ampliar una setmana més el toc de queda, les reunions de 10 persones com a màxim i el tancament de tots els establiments a 1:15 de la matinada. El govern ha acordat aquest matí prorrogar una setmana més el confinament nocturn en aquells municipis que més estan patint els efectes de la Covid-19. Som plenament conscients de l'excepcionalitat d'aquesta mesura que no volem ni podem normalitzar per incòmode, perquè afecta i condiciona la vida diària de milions de persones, però el govern també és plenament conscient de la necessitat de seguir prenent aquestes mesures per frenar els contagis i es sol·licitarà al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya la pròrroga per 7 dies més de les mesures actuals que finalitzen la matinada de divendres a dissabte. El llistat de municipis amb confinament nocturn ha canviat i Centelles, per exemple, l'únic municipi de la comarca d'Osona amb aquesta restricció, en sortirà. Moià continuarà en toc de queda. Ara hi haurà un total de 165 municipis, entre els quals les incorporacions més importants són Lleida, Igualada o Roses. La portaveu ha reiterat que la situació de la pandèmia segueix sent dolenta, encara que les dades apuntin a una estabilització. A més, ha tornat a demanar que, tot i que la mascareta no és obligatòria al carrer, s'ha de dur com a mesura de prevenció.